La nova Junta Comarcal del Berguedà del Col·legi de Metges de Barcelona, constituïda dimarts, ha escollit el doctor Agustí Ferrer com a nou president comarcal en substitució de la doctora Maria Gasó, que ha ocupat aquest càrrec durant els darrers 8 anys. El doctor Agustí Ferrer és metge especialista en medicina familiar i comunitària i actualment treballa al Centre d'Atenció Primària de Gironella de l'Institut Català de la Salut. La constitució de la nova Junta Comarcal és conseqüència del resultat de les darreres eleccions per la renovació dels membres de l'Assemblea de Compromissaris i de la Junta de Govern del Col·legi de Metges de Barcelona. La candidatura, encapçalada pel doctor Jaume Pedrós, va resultar-ne guanyadora el passat 13 de gener en ser l'única presentada dins del termini establert. La comarca del Berguedà està representada a l'Assemblea de Compromissaris del Col·legi de Metges de Barcelona amb 5 dels seus 300 delegats.